Viure al Funduco és sinònim de pau. Als anys 50 era una zona només d'estiueig, però actualment una desena de famílies hi viuen durant tot l'any. Es coneixen tots i omplen les nits d'estiu de sopars i trobades de germanor. En els propers mesos, un nou projecte de passeig de vorera que té en marxa l'autoritat portuària embellirà aquest racó del port de Maó. La renovació d'antigues casetes contrasta amb el deteriorament d'edificis emblemàtics com el restaurant i font de Rocamar. Des dels anys 50 fins al 2000 va ser un dels establiments gastronòmics més prestigiosos de l'illa i amb unes vistes espectaculars del port de Maó. Aquí es va instal·lar el primer ascensor de Menorca. Nosaltres, clar, a base de sortir en Siverna, fer un viatge, mirar tal restaurant que és puntero, va veure què és que fan, revistes, llibres, bueno, ara els al·lots se'n van a una escola de cuina i surten un xef fets. Nosaltres en aquest temps vam ser autodidactes i a base de llegir i anar a veure. Els actuals propietaris estan a punt d'obtenir la llicència per construir-hi apartaments de luxe. Aquest és un altre edifici que s'ha deixat perdre i que era molt estimat pels veïns. Que això era un museu, això era preciós, quan hi vivia de llagostes, i ara, doncs mira, tapiat i tot caigut. Tot, llàstima. Tot i així, els residents destaquen la tranquil·litat i els llaços d'amistat que es generen. Ni xalets, ni piscines, ni res de res. Jo el que vull és venir a Menorca i estar amb gent de l'illa. Ja la pau està a l'aire. El projecte d'autoritat portuària arribarà fins aquí quan acabi la fase del passeig entre Moll d'en Pons i Cala Corb.